Hola i benvinguts. En aquest vídeo us presentaré un agregador d'informació que és NewsBlue. Existeixen molts en el mercat, però aquest és un dels més versàtils i fàcils d'utilitzar. Un agregador d'informació ens serveix per aglutinar una gran quantitat d'informació en un únic portal. Anem a veure un exemple tot accedint al meu perfil de NewsBlue. Com podeu veure, ara mateix tinc afegit tots aquests canals, el ara.cat, el nacional.cat, Nació Digital, i m'he creat una secció d'esports. D'aquesta manera, en aquesta aplicació puc llegir tota la informació que jo vulgui i fins i tot puc enviar-la per correu, puc entrenar el mateix sistema per dir-li que aquesta notícia o aquest tipus de notícia m'agrada, puc deixar-ho per llegir-ho després, tot posant alguna indicació o alguna nota privada, o fins i tot puc compartir-ho d'una manera senzilla amb els membres de la meva comunitat. Com podeu veure, aquestes opcions em permeten tenir molta informació al meu abast, deixar-la, categoritzar-la per després la seva utilització. A part d'això, des del panell podem trobar més jocs. Per exemple, anem a posar el Periódico de Catalunya, a veure què ens surt. Fixeu-vos que directament em surt que si ho vull provar ho vull afegir. Si li dono a afegir, em posa el canal d'RSS i el puc afegir. Automàticament el tindré aquí i tindré les mateixes opcions. Aquestes eines van molt bé perquè ens permet no només crear algoritmes propis d'informació que nosaltres creiem que són rellevants per la nostra docència, sinó aglutinar una gran quantitat d'informació. Jo he escollit diaris, en aquest cas, però hi ha RS de molts portals, de molts canals, tant informatius com científics, que podem afegir en portals semblants com aquest. D'aquesta manera podem anar endreçant i organitzar la nostra informació. Crear carpetes i subcarpetes és relativament senzill i si volem afegir canals directament, amb el més de la cantonada inferior esquerra podem afegir RSS. D'acord? Si volem fer una altra carpeta, per exemple, li diem Tecno, fem un add folder i fixeu-vos, ja tinc una nova carpeta i aquí puc anar afegint informació. La veritat és que la seva utilització accelera molt el temps de cerca i el temps de selecció d'informació adient per la nostra formació que volem que el nostre alumnat rebi. Això és NewsBlue. Existeixen molts, però la veritat és que la seva versió gratuïta és prou fàcil de manipular i molt potent. Fins la propera.